Nosaltres aquí pesquem al dia, venem al dia, i això ens distingueix front a altres peixos o altres pesqueres de més temps en la mar, i el producte quan arriba a terra ja no té la frescura que té aquí. Aquí l'avantatge nostre, l'única avantatge on li podem treure un valor afegit al nostre producte és que el producte arriba diàriament a les llonges i diàriament als punts de venda, a les superfícies, a les tendes, a la restauració. La carxofa és que és un producte que va des de menjar-se-la crua, les més xocotetes, les més tendretes, la gent amorçant, com si menjara una oliveta, va tam... Està crujiente, està bona. Està boníssima. I després, ja en arrossos ja és brutal, perquè un arròs en carxofes i faves, després posa-li el que vulguis, el peix o carn, però les carxofes i faves li donen un gustet boníssim. Un gust espectacular. Espectacular.